El carilló del Palau de la Generalitat està situat en un extrem del palau, entre la part renaixentista i la part gòtica. L'actual carilló té 49 campanes de bronze i pesa 4.898 quilos. En un carilló cada campana és una nota. En el cas del carilló de la Generalitat, les 49 campanes i les 4 escales cromàtiques el situen com a ple carilló de concert. És un invent dels Països Baixos meridionals, datat cap al 1500, i que va transformar les campanes en un instrument musical. És a dir, es va passar de la campana que sona al bronze que canta. Ràpidament es va convertir en una tradició en la majoria de ciutats neerlandeses, on les esglésies volien cridar l'atenció dels fidels a través de la música. I al cap d'uns anys la tradició es va estendre als edificis civils, sobretot als Belforts, que marcaven la vida de les ciutats medievals. Aquest que veiem va ser construït per la Casa Petit en Fritzen, als Països Baixos, i es va inaugurar el 1976, pocs mesos abans del restabliment de la Generalitat de Catalunya després de 40 anys d'exili. En certa manera, doncs, el carilló simbolitza la primera etapa democràtica de la Generalitat. Els teclats de l'instrument, teclat manual i teclat pedaler, van connectats als batalls de les campanes per mitjà de cables que els accionen quan es toquen les diferents tecles. El carilló es pot escoltar des dels carrers del barri gòtic en les audicions diàries i concerts, on es toquen tota classe de gèneres, música tradicional, transcripcions de peces de música clàssica, bandes sonores, jazz, música moderna o peces escrites originalment per a carilló. L'actual carilló és el segon en la història de la Generalitat. L'anterior va ser encarregat durant la dictadura de Primo de Rivera, en la mateixa època en què es construeix el pont neogòtic del carrer del Bisbe. Era un petit carilló que va substituir les dues campanes setcentistes que havien presidit la torre fins aquell moment i amb què es podien interpretar petites melodies. Només tenia 13 campanes, foses a Alemanya per la Casa Mabillon, i un pes total de 1.367 quilos. L'any 1993 es va desmuntar i es va cedir al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, a Terrassa. Ha estat restaurat i es pot veure i sentir al terrat del museu. I si els carillons han tingut vida pròpia, les campanes també. L'antic carilló va substituir les campanes que marcaven l'hora i aquestes van quedar arraconades durant 60 anys. Actualment, però, tornen a ser al seu lloc original. Les dues campanes van ser foses a Girona l'any 1769 per Pius Pallès i Bou, el nom del qual hi apareix gravat en llatí. El 1769, la Generalitat ja havia estat suspesa per Felip V i per això a les campanes s'hi pot llegir, en castellà, el nom de Real Audiència. De totes maneres, just al costat, hi apareix l'escut que mostra la Creu de Sant Jordi, el símbol de la Generalitat.